Bon dia. José María Rodríguez és el nou president del PP a Palma. L'històric dirigent dels populars, amb un 62% dels vots, ha superat el seu contrincant Francesc Fiol. Rodríguez ha guanyat 13 dels 15 districtes de la ciutat. Fiol ha dit que després dels resultats no es presentarà com a candidat a la batllia de Palma i que no s'integrarà en la direcció del PP de ciutat. El guanyador i nou president de la Junta Local de la capital balear, José María Rodríguez, assegura que el partit ha donat un exemple de democràcia interna. Tercera víctima mortal per grip a les Balears. Un home de 69 anys i amb factors de risc va ingressar a un centre privat de Mallorca per una pneumònia provocada pel virus de la grip nova. La taxa d'incidència de la pandèmia a les Illes ha pujat lleugerament i ara se situa en 180 casos per cada 100.000 habitants. Les Balears superaran abans la crisi. És la conclusió de la mesa de seguiment de l'economia de les Illes que es va reunir ahir. Segons el govern, la recuperació dels principals mercats turístics en Gran Bretanya i Alemanya permet confiar en que la recessió durarà menys a l'arxipèlag que la resta d'autonomies. La reforma de la llei de l'avortament supera el seu primer escull parlamentari amb el rebuig de l'esmena a la totalitat del PP. La ministra d'Igualtat assegura que negociarà amb l'oposició l'aplicació del punt que permet avortar a les joves de 16 anys. El PP diu que la llei fomenta l'avortament lliure. I aquest cap de setmana comença una nova jornada de la primera divisió on el Mallorca espera romandre a llocs europeus. El Mallorca viatja d'aquí a unes hores cap a València, on demà vol sumar la primera victòria a domicili de la temporada. Segons Gregorio Manzano, l'objectiu de l'equip és acabar la primera volta de la Lliga entre els 6 primers classificats.